Hola, em dic Júlia. I aquests van ser els primers llibres que em vaig llegir de lletra i d'emprendre, però avui us vull fer aquest. La nena que volia passejar gossos petits. Aquesta nena es diu Anna i la seva millor amiga es diu Penelope, que és aquesta. Van a l'escola i porten tot igual, com veieu, la motxilla. Però el millor és quan s'imaginen coses. I bueno, l'Anna i la Penelope. I a l'estiu, l'Anna infla la banyera, la piscina inflable, i crida a la Penelope. Però la Pepa... Què és aquesta? D'aquí. A veure si es veu millor aquí. Veus? Què és aquesta d'aquí? Els diu, callau. I la Penelope baixa corrents i després s'imaginen que són unes sirenes a la sorra. Però l'Anna només volia passejar gossos petits, era el seu somni. Fins i tot, el dia de carta de Reis va escriure això. Benvolgut Reis d'Orient, aquest any m'he portat molt bé. Us demanaria moltes coses, però només en vull una. Un gos, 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 un gos. Com veieu, hi ha molts de tipus. Però un dia, la Pepa la regia el turmell i li va demanar a l'Anna si podia anar perquè li volia dir un parell de coses. Però ja no us explico més, perquè si no, no serà sorpresa. Espero que us hagi agradat i doncs aquest és el llibre.